Ana. Hola, Lluís. Has visto que estoy preparándome para el estío, ¿eh? Sí. Hem de prepararnos siempre en crema solar de 50 como mínimo, ¿eh? Molt bé, molt bé. Pero también hem de prepararnos de una otra manera. ¿Cómo hem de prepararnos ahora que arriba el estío? Mira, mira. Jo estic así llegint. Amb uns llibres bons, bons. Quin llibre estàs llegint tu? Se diu El chico de las estrellas. Molt bé. És de Cris Puello. Molt bé. I de què va el llibre? Pues és un poc aixina, bueno, no trist, però tipus autoajuda. Molt bé. Perquè és d'un xiquet que va passant de casa en casa. Molt bé. Des dels dos anys que va de casa en casa. I en cada habitació que va, pinta unes estrelles. I al final vol saber si trobar un príncep o una princesa, no ho sap, que n'hi ha de les dues coses. Literatura inclusiva també, veritat, que això també és molt important, que s'acostumen a llegir llibres de literatura inclusiva. Mira, jo també tinc així preparat un gran llibre. Què tens tu, què? Mira, d'un amic nostre que ha ajudat a la biblioteca a fer coses, i és Salvador Vendrell. Ah, sí, això me sona, me sona. Clar, bueno, Salvador Vendrell, i es diu Sumació. Mira, és la història d'un periodista valencià que pareix que està un poc de depressió, que no li van molt bé les coses i que es troba en una sèrie de circumstàncies un poquet estranyes, però que són molt xules per a llegir. La veritat és que és un llibre que enganxa, que llegis super a pressa, jo te'l recomano. Molt bé. Així que si et pareix, Anna, se n'anem amb els nostres llibres a passar un bon estiu. Bon estiu. I no ho fem sense abans no desitjar als nostres amics i a les nostres amigues el què? Unes bones festes. Bones festes, bones vacances i bons llibres per a tot l'estiu. Recordeu també que vos esperem el setembre, que estem així sempre tot l'any a la biblioteca. Així que bon estiu.